Fa uns mesos tots ells van anar a conèixer el Parlament de Catalunya. Ara és el seu president qui els visita. Són els alumnes de quart i cinquè de primària de l'Escola Montserratina de Viladecans. Aquesta vuitantena de nens d'entre 10 i 12 anys s'han trobat amb el president del Parlament, Ernest Benach, perquè els hi pogués contestar tot un seguit de preguntes que tenien preparats per a ell. Si li agradaria ser president de la Generalitat, què canviaria del govern, què opina de l'educació a Catalunya o quins són els seus estudis, han estat algunes d'elles. 100 nanos de 5è i 6è doncs sempre tenen preguntes interessants i difícils, no? I que és important que puguin mantenir la concentració. En qualsevol cosa, penso que tot forma part una mica de la dinàmica d'intentar que el Parlament arribi al màxim nombre de gent possible i que, a més siguin conscients de la importància que tenen les institucions del país pel futur del mateix, no? I pel seu futur propi, fins i tot. Parlar de l'estat actual de Catalunya i sobre quines són les seves necessitats és el que més ha inquietat el president. La pregunta que més m'ha sorprès sobre la situació actual de Catalunya, parlar de la crisi, parlar d'aquestes coses, no és... Amb canalla petita de 10 o 11 anys no és fàcil. Una experiència que ha encantat els alumnes, tot i que els ha mantingut amb molts nervis fins al final. Cada nen va fer preguntes, les vam parlar entre tots i en vam triar unes quantes per classe i estaven molt neguitosos. Els vam preparar les preguntes escrites en un paper i se l'han endut a casa perquè quan la llegissin doncs no tremolessin i ja la coneixessin millor la pregunta, encara que era la seva, clar. Sí, estava molt nerviosa i m'ha semblat bé veure'l. També perquè quan vam anar allà al Parlament no el vam veure. Bueno, sí, jo l'he trobat simpàtic i estava molt nerviosa al fer la pregunta i m'ha agradat molt aquesta visita i m'ho he posat molt bé. A més, Benach ha explicat als alumnes de Viladecans la història de la institució del Parlament, un conte que ha parlat de democràcia i bons propòsits. El missatge és aquest, que ells s'han d'implicar amb la societat, que han de participar, que no poden ser, que a més de pensar en ells han de pensar en el seu entorn, han de pensar en la de més gent, no? I que per tant tots formem part d'una societat, d'una col·lectivitat i que és bo que aquesta col·lectivitat d'alguna manera funcioni i funcioni a partir d'actituds positives, també, no? Que em fa l'efecte que en el temps que vivim també és important reclamar-ho, no? Benach, amb el director del centre, ha visitat les instal·lacions de l'escola i on ha pogut presenciar com es dona una classe en pissarra electrònica. Benach ha assegurat que és necessari que les TIC s'incorporin a l'educació. En això, com tot, el que és indispensable és l'equilibri. El que és evident és que vivim en la societat de la informació i que, per tant, si vivim en la societat de la informació, és absolutament fonamental que hi hagi justament el factor de noves tecnologies de la informació i la comunicació a les aules, no? I per tant aquest és un excel·lentíssim exemple de com s'han de fer les coses. En acabar la sessió de preguntes, el president ha obsequiat a l'escola amb uns llibres sobre la història del Parlament i la importància d'implicar-se en la política.